No ens movem de l'ermita de Sant Gregori de Benicarló. A la mateixa braseria vam entrevistar el restaurador benicarlando Juan Bialbert, que ha donat a la fórmula per a que la carxofa de Benicarló amb denominació d'origen se pugui consumir tot l'any. I és que ha creat un producte novedós, la crema sinarina. La base és la carxofa en la seva màxima plenitud. Una inspiració que diu que li va arribar per part de dos amics, molt emprenedors com ell, que sempre estan provant coses noves. I així ho vam tindre que fer Raül Llacona i TVU en la nostra estada a la braseria Sant Gregori de Benicarló, on va fer l'oportuna presentació davant la nostra televisió. I a hores d'ara, fins i tot, estan treballant en una mermelada i una conserva totalment natural, sense additius, ni conservants, ni colorants, i fins i tot en tarró de carxofa, que si no passa res, de cara al Nadal el podríem mossegar ja. Per tant, Juan Albert ens explicava lo següent davant les zones de Ràdio Llacona i també TVU. La carxofa de Benicarló, protagonisme mira, ja tot l'any. Més d'un any, que vam provar un dia la famosa crema d'arròs i se m'hi va ocorrir, bueno, i això per què no ho podem fer en carxofa i tindríem carxofa de Benicarló tot l'any, ja no només de temporada. Entonces vaig trobar uns senyors que són així una miqueta inquiets com jo, tenen ganes sempre d'innovar i de preparar, i els ho vaig comentar. I des d'entonces hem estat fent proves, hem estat indagant, fins que hem trobat una cosa que ens ha agradat, perquè de licor de carxofa normal n'hi ha per aïllar. Però clar, nosaltres ho fem d'una altra manera, fem una destil·lació en un alcohol de 96 graus, cert temps, i després ho fem les barreges oportunes. Entonces, clar, hem tret un producte únic que és en destil·lació de carxofa i sobretot en carxofa de Benicarló, D.O., carxofa de Benicarló. Clar, no, això té el sabor autèntic de la carxofa i ja veuràs que al final també li trobes el gustet eixa amarg de la carxofa, amarg aixina dolcet, han fet un licor molt fluixet en 15 graus perquè tota la gent pugui disfrutar-ho. Podem dir que el vi, per exemple, un vi normal avui en dia ja té 14 graus, vull dir, això té una miqueta més que un vi. Dolcet, sense ser empalagós, i que te deixi aquest regustet amarg dolç de la carxofa, perquè no t'empala, que te crei ganes de tornar a provar-lo. Oh, exactament, evidentment, nosaltres, bueno, tinc que dir que l'empresa l'hem creat els meus fills i jo, els he implicat, vull que siguin ja uns dels màxims exponents d'això, i ho hem creat perquè volem fer una gamma de productes delicatessen, sempre dir d'alguna manera, tot elaborat en carxofa de Benicarló, que serà com una conserva que estem ja quasi acabant de carxofa, però sense colorants, sense conservants, sense additius, totalment natural 100%. O sigui, això vol dir que no tindrà aquest color groguet que trobem a la carxofa, sinó tindrà el color de la carxofa, tindrà el sabor de carxofa, que desgraciadament estar a tota la conserva que provem té sabor a vinagre, un sabor així a vinagrat, no sap a carxofa, però esta no, com no té aquest sabor a vinagre, té sabor a carxofa. Estem també ja en una mermelada que també espero que isca en breu, mermeladeta de carxofa, D.O. Benicarló, i després ja anem a per un tarró per Nadal, a veure si tenim sort i el podem traure per Nadal, i els problemes estos una miqueta burocràtics mos adelanten. La comercialització està prevista pronta? La comercialització, si no passa res, este dijous a les 7 de la tarda farem oficialment una roda de premsa en la que ja donarem el coet d'eixida a la comercialització. En principi ja tenim unes 360 botelles simplement per comercialitzar, no, diguem, per promocionar, però ja tenim també una previsió de fabricació d'unes 2.000 botelles cada mes, en principi. A part d'ahir, a mesura que la demanda vagi creixent, doncs anirem elaborant a tota pastilla, si fa falta.